Des que Caín va assassinar Abel, que no hem deixat de matar-nos els uns als altres en nom de la veritat, la justícia i fins i tot la pau. El que va començar sent una baralla a patacades ha acabat arribant a un nivell de sofisticació difícilment comparable amb el de cap altra activitat humana. Armes, uniformes, condecoracions i paperam militar van sorgir amb la inequívoca intenció d'aniquilar l'enemic. Però amb el pas dels anys, vet aquí que han acabat convertint-se també en objectes cobejats pels nostres col·leccionistes. Ara fa 70 anys, en aquests carrers hi plovien bombes. Moltes van explotar i van deixar aquest aspecte desolat. Altres no van explotar i encara són al subsol de la comarca. Som a Corbera, un dels escenaris de la batalla de l'Ebre, convertida en una mena de pedrera històrica on, en lloc de fòssils, hi trobem bales, obusos, roba militar i llaunes de sardines. Després de la Guerra Civil, la gent se dedicava a buscar metralla, que els deien metralleros. Hi havia metralleros que ja buscaven les bombes que ja estaven petades i n'hi ha que en s'havia de desactivar. I sempre algú prenia mal. Soc col·leccionista d'uniformes militars. Avui se m'ha demanat uniformes de la Guerra Civil, en tinc alguns i us els ensenyaré. La raó per la qual jo vaig començar a col·leccionar material de l'exèrcit és perquè jo estava en situació de fer el servei militar i la gràcia, el que tenia morbo, era veure si podies endur-te'n a casa alguna de les coses que era propietat de l'exèrcit, que era material no ben alt, no el podies comprar enlloc, ara és diferent, i aleshores doncs, tenia el seu encant. A partir d'aquí, si després vas als encants, per exemple, i trobes alguna altra peça que se li assembli, a la que tens 3 o 4, la col·lecció ja ha començat. I aleshores no pots aturar-te. Què busques? Mira, estic buscant informació sobre la Guerra Civil, sobretot per documents, insígnies, perquè jo des de fa bastant temps que em dedico a col·leccionar aquests temes. I això dels documents no és una cosa molt avorrida? No, perquè tu potser t'has pensat que això és apilotonar papers i no és així. Mira, t'ho ensenyaré. Una fotografia d'uns milicians de la columna Macià Companys abans de partir al front. Una vida pròpia. Un document d'una requisa d'un vehicle, però signada pel subsector d'Andorruti al front de la columna després del 20 de novembre. Un carnet de la UGT, uns sindicats de l'època que movien la vida social del país. Els famosos comitès de milícies antifeixistes que es van crear per controlar la situació. Totes elles t'expliquen una història i una vida. Cada un que l'ha tocat, l'ha llegit o ha fet, li ha deixat una part de la seva impremta. Per tant, no són papers, sinó són coses amb ànima. Hem entrat en aquesta casa buscant diners, però de moment només hi hem trobat creus, sensopars, ràdios, despertadors, rellotges, claus i panys. I finalment, quan trobem els diners, semblen bitllets del Monopoli. Què és tot això? Això són bitllets de poble que es van editar per la Guerra Civil perquè resulta que va quedar sense moneda i a cada poble, que era molt diferent d'ara, que ara ens podem desplaçar d'un cantó cap a l'altre, llavors els pobles no es mouen mai de. I llavors, per anar a comprar les tendes d'això, l'Ajuntament van editar aquestes monedes de cada poble. I això era per a poder negociar dintre el poble. Tot això va durar 2 anys, del 37 fins al 39, a mesura que les forces nacionals anaven avançant, doncs això es anava retirant. Llavors tot això va quedar a les esgolfes dels ajuntaments, a les esgolfes de les cases, que moltes, inclús per por, es van amagar i es van cremar i ho va fer desaparèixer. Però altres, passada la contienda, va haver molta gent
En aquella època, comerciants que es van dedicar a passar pels ajuntaments i van arreplegar. Aquesta és la meva col·lecció, que està oberta al públic. Tot això ho has trobat aquí? Moltes coses sí són trobades d'aquí, moltes coses són cedides, deixades de companys, intercanvis que fem, i hi ha moltes donacions. Aquesta metralladora és una de les peces que em va costar molt de temps poder-la aconseguir. És un Oerlikon suís, és antiaeri. Això són granades de morter, això són granades d'artilleria, són de diferents calibres. I aquí lo interessant és que la comarca s'anava aixecant de la metralla. I el que més donaven a preci eren les espoletes de llautó, que feien 1 quilo 3/4. I quan trobaven una espoleta d'estes ja s'havien guanyat el jornal. Aquests uniformes eren exactament iguals o pràcticament iguals tant de la part nacional com de la part republicana. En principi, l'únic que es diferenciaven, si es diferenciaven en alguna cosa, era amb el tipus d'insígnies que portaven. Aquest, per exemple, és un altre nacional, un alférez provisional, de quota, no era militar professional, probablement porta aquestes insígnies del comerç, i en canvi aquest altre és un militar professional republicà d'infanteria, amb les insígnies i el grau brodat en bord, amb un distintiu de permanència amb un altre cos i uns passadors de condecoracions igual que el tenia l'altre. Molt semblants, però radicalment diferents. Uns defensaven el govern legítim de la República i els altres s'havien revoltat. Un cop al mes, a Igualada, s'hi fa el mercat d'antiguitats. Nosaltres hi hem anat amb l'Antoni, un amic, a buscar-hi bitllets de poble. Hola, bon dia. Bon dia. Com va la vida? Va, que portes alguna de poble? No porto res perquè no es troba res. Costa molt de sortir, la gent en vol molts diners i no se'n troben. Hola, què? Com va això? Molt bé, home. Què? De monedes més portes això i bitllets de poble no portes cap? Bitllets no, monedes. Avui no portes Monedes, cap. claus, sí. Doncs molt bé, home. Vinga. Hola, Borràs, bon dia. Les peces de monedes de poble no els tens? Bé, aquí. El que passa que el bitllet de poble, com ja deuen saber, cada dia es va posar més difícil. Està difícil, Està Hi ha difícil. molta gent interessada. Per fer una comparació, aquí porto mig àlbum de bitllet i és tot el que tinc. Si en remuntéssim, per exemple, 10 anys enrere, veníem 4 o 5 àlbums sencers. Aquest de Gramunt tens el número 20 aquí. El 18 no el tindries pas, el 18. Aquest ja el tinc, el part a mi em falta el 18 i el 19. El 18 i 19 en aquest moment no el tenim. No el tens, Clar, nosaltres anem sempre amb el de Lleida, Sí. Amb el de Lleida, doncs... La cooperativa d'Igualada. Igualada, No, mira, d'Oliana, d'Oliana. Aquest quan val, aquest? Aquest 58 euros. 58 euros. Ves passant. Ja no n'hi ha cap més? No, el bitllet de poble no, això ja és de canviar. Així només portes el d'Oliana i el de Gramunt, sol. És difícil. No en trobes cap que t'agradi, ja ho veus. Aquests trucalats els va editar Almacenes Alemanes quan la Guerra Civil i era un premi de les compres que es feien en els seus magatzems. Tenim des del comissari polític, els abanderats de la República, cavalleria, tropes pesades com els tancs, la sanitat, inclús una mica d'acció, com tomando posiciones enemigues, és a dir, donava ja un moviment en el paper. Tot això va durar durant la guerra i quan va acabar ja es van donar una curiositat, no? Que els mateixos magatzems van editar les figures que havien fet com a exèrcit popular, les mateixes van servir per ser Ejército Nacional. I després van acabar fent també les figures més característiques de l'exèrcit per distingir del que havia sigut abans l'exèrcit popular. I així tenim el falangista, tenim un requeté, tenim el regular marroquí, el legionario, els oficials i finalment també l'abanderat per ja la bandera nacional. Això d'aquí davant, el més alt, és la serra de Cavalls. I allà que partix és la serra de Pàndols. Allò d'allà. En Pere ens ha convidat a acompanyar-lo en una de les seves recerques pels escenaris de la Batalla de l'Ebre. Fa uns 18 o 20 anys que me dedico a buscar
I cada dia costa més poder trobar material perquè cada any hi ha més gent que busca, es troba menys peces, però sempre surt alguna cosa. El primer combatent. Això són restos de cartutxeria. Veus, aquí baix n'hi ha 2 més. Mira, aquí estan molts restos de cames i restos de cap humà. I això són restos de cartutxera, de trinxa. Mira, la corretxa i tot. La hebilla. És una trinxa molt estranya. Jo em penso que aquests soldats devien estar enterrats a alguna trinxera i la gent quan buscava metralla els anaven desenterrant. Veus la trinxera per on va? La veus? I veus? Què has trobat? Això és una bomba de la FIT. Aquí, veus-lo fulminant? Això és el que fa mal. Escolta, Pere, i de bombes grosses també n'hi ha per aquí? Aquí un projectil el van plegar aquí al mig del camí, un 15, 50 quilos. Ojo, aquí. Doncs a mi em faria il·lusió que avui en trobéssim alguna. Aquí tenim un casc italià. Aquest d'aquí és un casc soviètic de l'any 35, que va ser utilitzat aquí també. Aquest és el casc francès Adrian, que es va fer especial per les brigades internacionals, i aquest últim d'aquí, per exemple, és un casc dels voluntaris portuguesos que van estar també en el cantó nacional. Altra cosa és el casc aquest d'aquí, que és un casc txecoslovac, que va ser utilitzat a bastament per l'exèrcit republicà, aquest per a un soldat ras i sense més complicacions. Per complicacions, les de l'Anton, que ha anat al mercat i no hi ha trobat res de res. Als anys 60, 67, encara per les cases que se'n trobava. Avui és molt difícil. Avui la gent, al vindre, per gràcia de Déu, la gran evolució que ha vingut, els mobles vells, els racons que es va llançar tot i va desaparèixer moltes coses. Llavors, als mercats, clar, trobaràs un de bo i trobaràs 10 de dolents. I el millor, quan és ja que tens molta quantitat, tens d'anar a les subhastes. 310 aquí, 320 serían. 320, el número 27. Tu vas allí i dius, bueno, jo aquí aquesta peça pujaré a 500, però més de 500 baixarà el pal. I ja està. Una altra vegada, mala suerte, no pot tindre tota aquesta vida. Si t'acalentes, ets pell, ets mort. Què passa? Que dius a la dona, bueno, enguany no anirem de vacances, me la jugo aquí. Clar, mal assumpte, però clar, com que ja ho tenim tot arreglat amb la dona, doncs té paciència, si no malament. De pessetes com la de l'esquerra, feta a Manresa, se'n van imprimir 300.000 i costa 10 euros. Com la de la dreta, que és de Rocallaura, només se'n van fer 1.000 i en fan pagar 70 euros. Aquí tenim una sèrie d'insígnies, per exemple, la divisa de tanquista, tenim la dels carabiners, la de transmissions, la que va fer el comissariat de propaganda per als soldats que anaven al front, sobretot quan van anar a Madrid, portant la divisa de Catalunya, una peça original que és de Centurió, de les primeres columnes que van marxar al front, en aquest cas de les milícies antifeixistes, d'Esquerra Republicana. Tenim la d'advocat de la Generalitat, que és el que portaven els auditors de guerra quan anaven al front a resoldre els litigis que hi havia amb els soldats. I aquí hi ha una peça que per mi té un valor sentimental, que és l'única que he conservat que m'afecta directament de la Guerra Civil, que és el meu oncle, que va estar a la batalla de l'Ebre, després va anar presoner i finalment no es va poder salvar. Allò d'allà la punta del cucuc. El què? Allò és la punta del cucuc, que va haver molts combats. Hi podem anar? Sí. Ja hem arribat. Això és la famosa cota del cucuc, perquè aquí hi ha moltes trinxeres. Per què? Perquè és un dels punts més alts. Durant molt de temps hi va haver molts morts i molt combat aquí.
Veus, els atacs devien vindre de la banda de Gandesa i Villalba. Això és un tros de metralla de les explosions que havia. I la bomba? Aquí hi ha uns quants casquillos i bales. Sí, tot això està molt bé. Però jo el que vull és trobar una bomba. I no trobar un bolet en tot lo de matí vol collons, eh? Pere, no t'equivoquis de programa, que això no és caçadors de bolets. Que això som caçadors de metralla. Això mateix. Això segurament que és un parapeto de tiradors. Aquí tens llaunes de menjar. Això són llaunes que els metralleros s'han tret i les han deixat. Estan fetes pols. Mira quina llauna. Vinc. Si no vaig malament, això podria ser una caixa de munició txeca. Molt sencera no està. I això la tapa de la caixa aquesta. Això ja ha sigut trobat per d'altra gent i abandonat. No em diguis que no hem estat els primers de trobar-ho. No, el que passa que avui en dia està tot molt buscat i tot el que han vist pues, són coses que ningú aprofita, no serveix per res i surt alguna cosa pues, molt de lluny en lluny. Jo, Pere, el que vull és trobar la bomba. La borla la porta aquest tipus de barret que ja prové de l'època del segle XIX, es diu barret isabelí, i la borla es portava, i molt més llarga, perquè quan feien guàrdia a les nits, la borla penjava, es movia aquí davant i impedia que el soldat s'adormís. Fins que va arribar la Guerra Civil. Aleshores, doncs, va tendir cap a l'exèrcit republicà la tropa a arrencar-se la borla per diferenciar-se. Aquí tenim una mica de la iconografia del que va ser en part la Guerra Civil, no? Perquè en aquesta trobem la representació del bàndol republicà, d'on podem trobar des de les insígnies creades per la Generalitat com a estament oficial, fins als sindicats, l'escola nàutica, l'Olimpiada Popular, els diferents partits polítics, inclús generals del bàndol republicà, van estar representats en petites insígnies per identificar-se cada un en el seu propi col·lectiu. Això està trobat per un metrallero i com que estan fetes malbé, pues les ha deixat. És la bomba que més havia, d'estes. I és la bomba més dolenta, que més soldats i més gent civil se va matar estes. Mira, veus, aquí tens resto de projectil. Això és d'una explosió d'un projectil. I aquí està, hi ha un altre tros. Això és un mal petat. No n'hi ha més. Ai! Finalment! Ara sí que hem trobat la bomba. Això que fas no és perillós? No, té una mica de restos de color de la terlita, però està mesclat molt en la terra, i de l'aigua i de tot. Doncs una més per la col·lecció. Els col·leccionistes tenim de donar gràcies a l'Antonio Turró, que va fer un catàleg, i gràcies a ell ens anem guiant sobre el catàleg aquest. Llavors nosaltres què fem? Trobem un bitllet, el primer que fem, l'agafem, mirem el catàleg del Turró, mirem les dimensions, mirem la tinta, mirem les lletres i mirem tot el que ell ens diu per saber si és bo o no és bo. Llavors, una vegada hem detallat tot això, mirem el número que ell ens té enumerat i nosaltres, jo, efectivament, poso l'etiqueta, poso el número del bitllet, el poble i la província que és, si és Barcelona, Barcelona, si és Lleida, si és Girona o si és Tarragona. Llavors, una vegada he posat arxivat, el poso a la meva carpeta. A la meva carpeta, en aquest cas és aquí, que el porto posat aquí, i
sapiguent els números, sé els que em falten, sé els que puc subestar per la pròxima vegada, i això és la clau de tot el col·leccionista. A aquest senyor no li podem agrair mai el que ha fet. I a tu, Joan Carles, per què t'agraden tant els uniformes? Aviam, a mi m'interessa l'uniforme per si mateix. No m'interessa col·leccionar ni fets històrics, ni glòries pàtries, ni batalles... No, i a mi simplement m'interessa, doncs, la roba. Els uniformes anteriors a aquesta època, com poden ser els uniformes alfonsins, per exemple, o anant cap enrere, els uniformes de la regència, de la Primera República fins i tot, i ja no diem d'Isabel II i cap enrere, són d'una vistositat extraordinària, amb una sèrie de colors, de plomes i de tot això. A mi el que m'interessa és això. El més petit de tots és una idea del Comissariat de Propaganda de la Generalitat. Això ve d'un dibuix de la Lola Anglada, a la que l'escultor Paredes li va donar la consistència física i va néixer la figureta. Això va voler ser la representació del que seria la força de la revolució, l'anhel, en fi, tota una sèrie de connotacions que donguessin ànim a la gent. Seria raro que en aquella època trobar una casa on no hi hagués una figureta d'aquestes. Aquí no s'aprecia gaire, però en el camal del mono que porta hi ha inscrit l'escut de la Generalitat, perquè si us hi fixeu és tota la simbologia de l'època, no? El mono del treballador, i el gorro frigi de la República, el puny en l'aire de la Revolució, i a la mà dreta solia portar, que en quasi tots ha desaparegut, una agulla amb la bandereta catalana. És a dir, recollia tota la iconografia. Després tenim el de qualitat superior, que era el mateix, però se li havia posat una peana de fusta per donar-li una mica més de prestància. Després, la gran virgueria és substituir el símbol del Rolls Royce pel més petit de tots. Es treia a sobre del radiador l'emblema que portés i s'hi encastava el més petit de tots. Finalment tenim l'altra iconografia. Aquests de color argentat eren els que es feien per obsequis oficials. Solien anar dintre d'unes caixes de fusta tancades i eren per obsequiar a personalitats, entitats o altres personalitats d'altres països que vinguessin aquí com un objecte de regal. Un dels elements més apreciats de la propaganda republicana són els cartells i les postals de guerra. Aquesta del fotògraf català Pic és una de les més famoses i supera de llarg els 60 euros. Aquesta peça és una bomba d'aviació que pesava entre 80 i 100 quilos i completa feia 1,30 m més o menys. Això és una ala d'avió. Allà on vam trobar els restos, uns companys van anar als arxius de Barcelona, era un Katiuska rus, i van poder contactar amb el pilot, que quan anava a bombardejar Terol, al passar per Villalba, el van derribar. A la nostra vitrina hi ha part dels Mausers que es van fer servir durant la batalla de l'Ebre. Tens el Mauser espanyol, tens el Mauser austríac, tens el Mauser alemà i tens el Mauser xileno. I aquestes són les pistoles